Hola a tots, soc el Pablo i benvinguts a aquest vídeo on aprendrem a dividir polinomis per Ruffini. En vídeos anteriors havíem après a sumar, restar, multiplicar i dividir polinomis amb caixa. I en vídeos posteriors aprendrem a descomposar polinomis utilitzant això que explicarem avui, Ruffini. Aleshores, anem a l'oliu. He de dividir aquest polinomi entre aquest polinomi, x a la quarta menys 2x al cub més x al quadrat més 3x més 1 entre x més 2. Fins ara només sabíem dividir això amb el mètode de la caixa, que era un mètode molt lent i una mica enrevessat. Com seria amb caixa aquí? Bueno, a mi personalment se m'han passat les ganes de fer mates durant unes quantes setmanes després de fer això. És un procés llarg, és un procés enrevessat, però per sort hi ha una manera de fer-ho molt més fàcil. Quan estem dividint un polinomi entre x més algú o x menys algú, podem aplicar el mètode de Ruffini. Però el mètode de Ruffini només es pot aplicar en aquest cas, quan tenim una divisió entre x més algú o entre x menys algú. És a dir, si aquí hagués tingut entre x al quadrat més 2, no podria haver fet Ruffini, ho hauria d'haver dividit en caixa. O, si aquí hagués tingut 2x més 2, tampoc podria haver fet Ruffini, ho hauria d'haver dividit així per caixa. Aleshores, com que aquí tinc x més 2, ho puc fer per Ruffini. Anem a explicar com dividim per Ruffini. Per dividir per Ruffini he d'apuntar-me cadascun dels coeficients d'aquest polinomi en grau decreixent. Per tant, primer, fixa't, aquest polinomi és de grau 4, no? Perquè el monomi de major grau és de grau 4. Què farem? Ens apuntarem aquí, primer, el coeficient de x a la quarta, el coeficient de x al cub, el coeficient de x al quadrat, el coeficient de x a la 1, que és x, i el coeficient de x a la 0, que x a la 0 és 1, x a la 0 és el terme independent, d'acord? El que no té variable. Aleshores, quin és el meu coeficient de x a la quarta? És un 1, perquè si no hi ha res és com si hi hagués un 1. El de x al cub és un menys 2. Agafem el símbol. El de x al quadrat no hi ha res, és un 1. El de la x a la 1 és un 3. I el terme independent x a la 0 és un 1. Fantàstic. Ja hem fet el primer pas. Ara fem aquí unes ratlletes, així i així, per simbolitzar la divisió, com quan dividim, això també vol dir una divisió. I què fem? Ara ve el pas clau, d'acord? Ara el que farem serà, quan estem dividint entre x més algo, entre x menys algo, agafem aquest número positiu o negatiu pel qual l'estem dividint i l'apuntem aquí, però, i aquí és un però molt gran, perquè és on la gent s'equivoca, el canviem de símbol, d'acord? Aleshores, si aquí teníem més 2, aquí què ficarem? Doncs ficarem un menys 2, d'acord? Sempre l'hem de canviar de símbol. Si és positiu, aquí va negatiu. Si aquí és negatiu, aquí va positiu. Punt. És així, vale? Aleshores, anem a començar a fer el Ruffini. Per fer Ruffini, començo de l'esquerra cap a la dreta. I què faig? Baixo el primer terme. Baixo aquest, 1. I el baixo aquí a baix de la línia horitzontal. Val? Serà un procediment que hauràs de memoritzar, però ja veuràs que amb la pràctica te sortirà sol. Primer baixo aquest 1, a sota de la línia horitzontal, d'acord? No el fiquem aquí dalt, el fiquem aquí a sota. I què farem amb aquest 1? L'1 puja aquí a dalt en diagonal i cada vegada que creua aquesta línia el multipliquem pel número que m'he apuntat aquí, d'acord? Aleshores, l'1 se'n va aquí a dalt. I com que creua la línia, el multiplico per menys 2. 1 per menys 2 és menys 2. Doncs m'apunto aquí un menys 2. I ara què farem amb aquest menys 2? Doncs torna a baixar cap aquí baix i li sumo el número que té aquí a dalt. És a dir, he de fer menys 2 més menys 2. D'acord? Positiu i negatiu quedarà negatiu. Per tant, he de fer menys 2 menys 2. Aquí baix què hi anirà? Un menys 4. I així ho tornem a repetir, d'acord? El menys 4 torna a anar a dalt en diagonal. I com que ha creuat la línia horitzontal, el multiplico per menys 2. Menys 4 per menys 2 és 8. I torna a baixar. I quan baixa què faig? Li sumo el número de dalt. 8 més 1. És a dir, aquí me queda un 9. I tornem a fer això. Creua la línia horitzontal, el multiplico per menys 2. Què me surt? Me surt un menys 18. I al menys 18 li sumo 3. Menys 18 més 3 és menys 15. El menys 15 torna a creuar la línia i el multiplico per menys 2. Menys 15 per menys 2 és més 30. Negatiu per negatiu, positiu.
30 més 1 és 31. I quan hi he arribat al final, faig així, perquè això serà el meu residu. I això d'aquí són els coeficients del quocient, d'acord? Però de quin quocient? Perquè 1 menys 4, 9 i menys 15 no són cap polinomi. El que ha passat aquí és que he perdut un grau de cadascun. Aleshores, si aquí tenia x a la quarta, aquí tinc x al cub. Si aquí tenia x al cub, aquí tinc x al quadrat. Si aquí tenia x al quadrat, aquí tinc x a la 1. I si aquí tenia x a la 1, tinc x a la 0. Aquest és el meu terme independent. D'acord? Per tant, al fer la divisió, què me queda? Me queda que el quocient, ho apunto aquí a baix, que el quocient, el que m'ha sortit abans aquí, ja veuràs que és el mateix que m'ha sortia, és 1x al cub, o directament x al cub, menys 4x al quadrat, més 9x, menys 15x a la 0, o directament menys 15. I el meu residu és 31, d'acord? És així de fàcil, sobretot recorda-te'n de canviar el símbol aquí, d'anar multiplicant cada vegada que creua la línia horitzontal i de sumar cada vegada que baixa. És una cosa supermecànica que si practiques ara t'anirà sortint sempre, ja ho veuràs. Ara anem a veure aquest exemple que sembla molt senzill però no ho és pas. Per què? Perquè aquí tinc un polinomi que no és complet. Haurem de fer unes coses estranyes, d'acord? O no tan estranyes. El polinomi és de grau 4, per tant jo m'hauré d'apuntar els coeficients des de x a la quarta fins a x a la 0, però sense saltar-me en cap. Jo aquí sempre te recomano que t'apuntis x a la quarta, x al cub, x al quadrat, x a la 1 i x a la 0, sempre baixant fins al 0. I aquí ens apuntem els coeficients, i ara veuràs per què és tan important apuntar-s'ho. El coeficient de x a la quarta és un 1. I quin és el coeficient de x al cub? Si no tinc x al cub aquí. Si no tinc un terme, és com si el coeficient fos un 0, d'acord? Si no hi ha un terme, si no hi ha x al cub, és perquè té un coeficient 0. He multiplicat per 0 i, per tant, m'ha marxat. És important ficar-se tots els termes, perquè si no, aquí s'equivoca moltíssim la gent a l'examen, perquè veu x a la quarta menys 16 i el Ruffini fica 1 i menys 16 només, i se salta tots aquests termes d'aquí. X al quadrat tampoc hi és, he de ficar un 0. X a la 1, una x suelta no hi és, he de ficar un 0. I x a la 0, que és el terme independent, sí que hi és menys 16. Agafem el símbol, No puc posar 1 menys 16, he de ficar 1, 0, 0, 0 pels termes que me falten, i després hi ha el menys 16, d'acord? Això és superimportant. I aleshores aquí torno a fer la ratlla així i així, i què faig ara? Ara agafo el número que se m'està sumant o restant amb la x, aquest menys 2, i me'l porto cap aquí. Però canviant el símbol. En lloc de menys 2, aquí apuntaré un més 2. Sempre canviem aquest símbol, I ara començo. Una cosa que has de tindre present també és que quan baixo el primer número, me baixa a baix de la línia horitzontal ja directament. Baixo aquest 1. I ara què faig? Multiplico 1 per 2 i se me'n va aquí a dalt. 1 per 2 és 2. I baixo aquest 0 sumant 2 més 0, 2. Torna a creuar la diagonal, el multiplico 2 per 2, 4, i sumo 0, 4. Veus que aquí no me canvia, Creua l'horitzontal, 4 per 2 és 8. I 8 més 0, me torna a quedar 8. El 8 torna a creuar la línia horitzontal, 8 per 2 és 16, i ara aquí sí que he de sumar o restar. He de fer 16 més menys 16, o directament 16 menys 16, que és 0. I això ja és el meu residu. L'últim número el fiquem en una caixeta per indicar que és el residu. Per tant, tinc un residu 0 i aquests coeficients, quin grau tenen? Doncs un menys que el que tenia a dalt. Si a dalt tenia x a la quarta, aquí x al cub, x al cub, x a la 2. Veus que cada vegada n'anem perdent un. Per tant, d'aquesta divisió x a la quarta menys 16 entre x menys 2, el meu quocient, q de x, és 1x al cub, o directament podeu escriure x al cub aquí, 2x al quadrat més 2x al quadrat és positiu, més 4x, més 8x a la 0, que és més 8. I el meu residu? El meu residu és simplement 0. Ja hem acabat. Com que té un residu 0, en el següent vídeo veurem que el 2 és una arrel d'aquest polinomi i, per tant, puc utilitzar-lo per factoritzar. Però això ja ho veurem en el següent vídeo. Ara anem a practicar una mica més.
Per fer-ho, et proposo que facis aquests 3 exercicis, aquestes 3 divisions per Ruffini. Abans de tot, hem de comprovar que ho podem fer per Ruffini. Ho podem fer per Ruffini perquè aquí s'està dividint entre x més un número o entre x menys un número, sempre. A la que tingués x al quadrat més algo, x al quadrat menys algo, o 2x més algo, 3x menys algo, no ho podria fer per Ruffini. Sempre ha de ser una x a la 1 més o menys un número. Per tant, anem a fer-ho per Ruffini. I això és tot pel vídeo d'avui. Si vols seguir aprenent sobre polinomis, sobre com descompondre'ls, sobre com multiplicar-los, clica al link de la descripció que hi trobaràs tot de vídeos. I si aquest vídeo t'ha estat d'ajuda, t'agrairia moltíssim que li donis al m'agrada i et subscriguis al canal per no perdre't cap vídeo. Moltes gràcies i fins la propera. Adeu!